Ye, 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 ye. Ja hi som pel tros. Ja hi som pel tros. Bona nit i benvinguts a bàsquet, tot a punt perquè comenci el Real Madrid. Unicaja de Màlaga. Els 5 titulars ja són al centre de la pista amb Facu Campazzo, Mario Hezonja, Gavi Deck, Edi Tavares i Sergio Llull. Per part de l'Unicaja de Màlaga sortiran amb Barcelowski, Webb, Barreiro, Duarte i Kendrick Perry. Acaben d'entregar la pilota del partit en els àrbitres, que seran Carlos Peruga, Arnau Padrós i Jorge Martínez. Carlos Peruga ja té la pilota entre les seves mans, tot a punt perquè això comenci. Es dirigeix al cercle central Carlos Peruga, Edi Tavares i Barcelowski en el cercle central. La pilota al cel de València per aquesta segona quarts de final de la Copa del Rei. El primer atac és per al Real Madrid. La té Mario Hezonja, es vol donar mitja volta. Barreiros intenta aturar-lo. Aquest rebot el palmeja Edi Tavares, se l'endou Sergio Llull i la té ja el Facu Campazzo. Campazzo rep el bloqueig d'Edi Tavares per Llull, Llull per Gavi Deck, Deck que vol penetrar per la línia de fons, vol postejar Gavi Deck, el llançament a mitja volta de Deck, el rebot se l'emporta l'Unicaja, ja la té Kendrick Perry. Perry atacant, controlant la pilota, ja li tenen a Barcelowski esperant que surti dels bloquejos per Kendrick Perry, Perry amb la pilota, queden 10 per tirar, Perry li dona a Barreiros per Kendrick Perry, Perry llença el triple davant de Facundo, el triple de Kendrick Perry per obrir el marcador, per obrir la llauna en el Roig Arena en aquest segon partit dels quarts de final. La té ja Sergio Llull, Llull que vol penetrar per al centre, Llull cap a dintre, taulell, anota Sergio Llull. Anota Sergio Llull els primers 2 punts per al Real Madrid, 2-3 en el marcador, la passada és llarga per Barcelowski, el llançament no va, el rebot se la queda Mario Hezonja i treu la primera falta personal Mario de Jonathan Barreiro. El primer triple de Kendrick Perry, la primera cistella ha sigut de Sergio Llull. De moment en avantatge al Real Madrid. Perdó, l'Unicaja de Màlaga. Atacant Facundo Campazzo. La té ja Mario Hezonja. Finta el triple. Bola el triple de Mario. Triple de Mario Hezonja. El triple de Mario Hezonja. Ha notat el triple Super Mario. La passada és interior, el llançament no val, la falta és prèvia. La passada és de Barcelowski, Duarte era qui rebia la pilota, ha tret la falta personal de Sergi Llull. I ara ja falta en atac. Sembla ser, no? James Webb ha comès la falta en atac. Ostres, doncs si pita aquesta falta en atac, ojo, Atacant el Real Madrid, 5-3 en el marcador, la té Facundo Campazzo. Facu segueix amb un altre bloqueig per Edi Tavares, la té Llull, li posa el bloqueig Edi Tavares de nou, segueix Llull, Llull vol penetrar, Llull, ha passat enrere, vol el triple Sergio, el cèrcol, aquest rebot per Jonathan Barreiros, ja la té Duarte, la passada és llarga de Duarte per Barcelowski per Duarte, la té Duarte, vol penetrar per al centre, segueix Duarte, vol fer mitja volta, la passada és per Barcelowski treu la falta de Mario Hezonja, que s'enfada amb aquesta primera falta. Falta de Mario Hezonja sobre Barcelowski. Atacant ja l'Unicaja de Màlaga, la té Duarte, el llançament a taulell de Duarte, falla, aquest rebot se l'emporta Sergio Llull. Llull per Campazzo, per Llull, picadeta per sota les cames, la té Gavi Deck, Deck amb la pilota, li vol postejar Kendrick Perry, que fa la falta ràpida. Ha tret la primera falta personal de Kendrick Perry, Gavi Deck.
No, han pitat de Barcelowski, la falta. La té Llull, Llull per Gavi D, que vol penetrar pel centre, la passada és interior per Gavi Edi Tavares, el llançament d'Edi Tavares és un gorro de Barcelowski que es queixen. La falta és la segona de Barcelowski, no? A la primera, perdó. Sí, abans era de Kendrick Perry, ara és de Barcelowski. Perdoneu-me que l'estadística va un pèl més ràpida i jo, doncs, clar, això va una mica més ràpid del que estic veient jo. Dos tirs lliures per Edi Tavares. El primer d'Edi Tavares, corbata i cap a fora. Ha fallat el primer tir lliure Edi Tavares. El segon tir lliure d'Edi, cap dins ara sí. Edi Tavares acaba d'anotar el primer tir lliure, el primer punt per ell. 2-20 fa Edi Tavares, 33 anys al caboverdiano. La té Barcelowski. Li posa el bloqueig a Duarte, la té Kendrick Perry a la cantonada per Barreiro, Barreiro que vol penetrar per al centre, li fica la mà a Mario Hessonja, roba la pilota al Real Madrid, la té Facu Campazzo, Campazzo picadeta per Hessonja, bola el triple de Mario, al cèrcol, aquest rebot per Duarte, arranca Duarte i defensa bé Campazzo, li posa el bloqueig Barcelowski, segueix Duarte, Duarte amb la pilota, continua atacant Duarte, Duarte fan passes claríssimes, Perdó. Passes de Duarte i atacant ja el Real Madrid. La té Mario Hessonja, li posa el bloqueig Edi Tavares, segueix a Hessonja, la vol posar dintre Hessonja per Tavares, el llançament de Tavares no va, aquest rebot per Edi Tavares, ara sí la rebenta Edi Tavares amb el martell cap avall. El 8-3 en el marcador. Atacant Kendrick Perry per Duarte, per Barcelowski, mà amb Duarte, segueix Duarte amb la pilota, la passada és a fora per Webb, li donen a Kendrick Perry, Perry per Barcelowski, Barcelowski vol fer la mitja volta, vol el triple de Barcelowski, el cèrcol, aquest rebot per Webb, el llançament de James Webb anota el llançament de James Webb tercer. Atacant ja Mario Hessonja, li posa el bloqueig Sergi Llull, Hessonja vol tornar a postejar-li a Duarte, el llançament a taulell de Mario Hessonja que anota, porta 5 punts Mario Hessonja i Webb a la contra, el gorro que s'emporta de Gavi Deck a la contra el Real Madrid, la té Sergi Llull, Llull amb la pilota, Llull atura el joc, 10-5 en el marcador, atacant Sergio Llull, Llull amb la pilota, la vol ficar a l'interior per Edi Tavares, Tavares a treure avantatges, la segona falta personal de Kendrick Perry. És la segona de Kendrick Perry, també hi ha hagut la segona de Barcelowski anteriorment. No entenc Webb. No ho entenc, la veritat, aquest contraatac es veu repetit a la televisió. No entenc aquest contraatac de Webb, com ha pogut cometre aquest error. Sincerament, no me'n sé venir. El primer tir lliure d'Edi Tavares, cap dins. Duarte a la banqueta. El segon tir lliure, cap dins. 12-5 en el marcador. S'han anat a la banqueta Kendrick Perry, ha entrat Justin Cobbs, també s'ha anat a la banqueta Chris Duarte, ha entrat Tyler Kalinowski. Atacant el mateix Cobbs, Justin Cobbs, per Webb, Webb per Barcelowski. Segueix Cobbs, Cobbs amb la pilota. Ataca-li al base, li vol atacar Edi Tavares, el passet enrere, el gorro d'Edi Tavares, el rebot se l'emporta Sergio Llull. Llull per Mario Hessonja, que li dona a Facundo Campazzo. Campazzo amb la pilota, li donen a Gavi Deck, li donen a Hessonja. Hessonja que vol donar-se mitja volta, segueix Hessonja, el llançament a la mitja volta, al cèrcol, aquest rebot se l'ha emportat Webb, ja la té de nou Cobbs. Cobbs rep el bloqueig de Webb, segueix Justin Cobbs per Jonathan Barreiro. Li dona ara a Kalinowski. Kalinowski treu la falta de Facu Campazzo.
que perd l'equilibri, li comet la falta des de terra Facundo Campazzo. Atacant Kalinowski, vol el triple de Kalinowski, al cèrcol, aquest rebot per Webb, a taulell, anota. James Webb ha agafat el rebot ofensiu i anota per taulell James Webb per posar el 12-7. En bonus ja l'Unicaja, 3 faltes només porta el Real Madrid. Ha entrat a pista Teo Maledón per Sergi Llull. Atacant Campazzo, Campazzo amb la pilota, a punt de perdre la pilota, Facundo Campazzo, la perd. I sacarà Jonathan Barreiro. I se'n va a la banqueta Gavi Deck, entra Trey Lyles i Jonathan Barreiro se'n va a la banqueta, entra Djedovic. Nijat Djedovic. Atacant cops per a l'Unicaja de Màlaga, sortint dels bloquejos i és falta de Mario Hezonja, que s'està queixant moltíssim, Mario. Falta de Mario Hezonja, és la segona. Se'n va a la banqueta Mario Hezonja i Facundo Campazzo, entra Andrés Feliz i Alberto Abalde. 12-7 en el marcador. Sacarà cops Dedovic amb la pilota, segueix Dedovic, el llançament de Dedovic amb dificultats, el palmeig de Barcelowski, anota. El palmeig d'Oleg Barcelowski ha anotat el jugador de l'Unicaja de Màlaga, Andrés Feliz. Per Lyles i ara Feliz de nou. Segueix Feliz. La vol ficar a la pintura per Edi Tavares, no s'han entès. Segueix Edi Tavares, el llançament a la mitja volta d'Edi Tavares, anota. Edi Tavares, 2-20 fa el tio, Jo no entenc com no la rebenta més Edi Tavares, de veritat. La té cop. Cop per Barcelowski, li donarà la mà Djedovic, la passada la buscava dintre, no ha aconseguit connectar amb ell, la té ja cop. Cop li demana a Barcelowski que surti dels bloquejos Djedovic, segueix Djedovic, vol penetrar Djedovic, el llançament a taulell, aquest rebot per Barcelowski, Barcelowski per Djedovic, l'ha quedat sol Webb, vol el triple, Webb! Triple de James Webb per posar el 14-12 en el marcador. Atacant és Teo Maledón per Feliz i Maledón de nou, segueix Teo Maledón, vol penetrar Maledón, el llançament és falta de Kalinowski. Aquí es veu repetit el triple de Webb, que ha sigut un triple meravellós de James Webb. Se'n va a la banqueta Oleg Barcelowski, entra Agustín Rubit. També ha entrat a pista Usman Garuba per Edi Tavares. 2 tirs lliures per Teo Maledón. El primer de Teo cap dins. Ha anotat el primer tir lliure Teo Maledón. El segon cap dins Maledón. No hi és aquí en el roster de l'ACB, tu, Teo Maledón. És increïble. La té Barcelowski, vol el triple de Kalinowski, perdoneu-me, aquest rebot que lluitaven varis jugadors, es queixava d'una possible falta un jugador de l'Unicaja i ataca ja el Real Madrid. La té Maledón. Maledón li rep el bloqueig d'Usman Garuba, és el segon que rep, Maledón vol anar cap a dintre. I la toca Kalinowski, ha sigut l'últim en tocar la pilota, pues o és falta, aquestes són les que dic sempre, o és falta o és pilota per a l'Unicaja, però si no és falta de Kalinowski. Però la compensen en pilota per al Real Madrid. Feliz per Trey Lyles, per Maledón. Maledón ha anat a la banqueta James Webb i ha entrat a pista Emir Suleimanovic, que acaba de cometre la falta sobre Usman Garuba.
Sulejmanovic, que es lamenta, seran 2 tirs lliures per Usman Garuba. El primer d'Usman fora. Ha fallat Usman Garuba el primer tir lliure. En pantalla ara és Rudy Fernández i en Reyes, Felipe Reyes. El segon sí la nota Usman Garuba. Primer punt d'Usman Garuba. Rep Sulejmanovic i la té Cops. Segueix Cops amb la pilota. Cops segueix votant Cops, la posarà per Sulejmanovic. Sulejmanovic amb Andrés Feliz, es volta una mitja volta Sulejmanovic, la bomba de Sulejmanovic ha fallat, el rebot és per Trey Lyles. Lyles a l'altre cantó per Alberto Abalde, que es penja Alberto Abalde per anotar amb moltíssima facilitat i temps mort de l'Unicaja de Màlaga perquè es posen 19-12 en el marcador. 2 minuts per al final d'aquest primer quart. Queda molt de partit encara, però de moment té la directa posada al Real Madrid. Anem a repassar ràpidament les estadístiques. En valoració, de moment, Eddie Tavares 10 de valoració, igual que James Webb. En punts, Eddie Tavares porta 7 punts, igual que James Webb. Amb rebots, 3 rebots per Sergio Llull, 4 rebots per James Webb. I amb assistències, Theo Maledon i Jonathan Barreiro, una assistència per cada un. Segurament hi ha més jugadors que porten una assistència. De moment, partit que està tot, però tot obert. Movent ja la pilota a l'Unicaja de Màlaga. Té Cop. Cop entrega la pilota per Rubit. Rubit per Cop de nou. Surt de Kalinovski. La passada és interior per Sulejmanovic. El llançament ha quedat arremangat. Ha llançat molt ràpid. Ha fallat. El rebot se l'ha endut ja el Real Madrid. Se l'ha importat, diria jo, Lyles. Aquesta pilota la mou Theo Maledon per Lyles. Vol el triple Trey Lyles. El triple de Trey Lyles. Triple de Trey Lyles. Vol anar cap a dintre Jadovic. El llançament no va. El rebot per Maledon. Maledon cap a dins. Anota Theo Maledon. I demana calma ara l'entrenador de la Unicaja de Màlaga. L'entrenador és Ivonne Navarro, perdoneu-me, que ara mateix no me'n recordava. Atacant Cops. Cops amb la pilota, verifica la mà Usman Garuba, a punt de perdre la pilota a l'Unicaja de Màlaga, la té Jadovic, la treu a fora per Rubit, el llançament de Rabbit al cèrcol, aquest rebot se l'emportarà Alberto Abalde, no, és Trey Lyles, la és per Feliz i Andrés Feliz. Feliz que vol penetrar ràpid, Andrés Feliz, es falta en atac. Atac d'Andrés Feliz. Falta en atac d'Andrés Feliz. Se n'ha anat a la banqueta Jadovic. Alberto Díaz, també a la banqueta. Jo no l'he vist en pista, Alberto Díaz, Ha entrat Kendrick Perry i Casey Audish. Té Perry. Perry per Audish. Vol el triple. El cèrcol. Aquest rebot és de Sulejmanovic. La segona,
És la segona d'Emir Sulejmanovic. A la banqueta Sulejmanovic, entra James Webb de nou a pista. 24-12 en el marcador, 2 tirs lliures per Alberto Valde. Anota el primer tir lliure Alberto Valde. (25-12 en el marcador. Alberto Valde, el segon tir lliure. Curt, el rebot per James Webb. Webb per Kendrick Perry, atacant ja l'Unicaja de Màlaga. Per escurçar diferències, si anotessin, ja sigui de 2 o sigui de 3, atacant Rabbit per Kendrick Perry a la cantonada, vola un altre triple d'Audic al cèrcol, aquest rebot per Usman Garuba, que li entreguen a Maledon i queda una possessió. Maledon la treu a fora per Lyles, finta el triple Lyles, vola el triple Lyles, triple de Trey Lyles per posar el 28-12 en el marcador. Trey Lyles. 28-12 en el marcador. Quin primer quart del Real Madrid. Tremendo, Increïble, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do, El descans... Vamos, Málaga, vamos allá, a ver. Aviam què tal els hi va a l'Unicaja. Anem a repassar ràpidament l'estadística. Està difícil, sí. Està difícil. Però, en el partit anterior, hem vist com un Joventut de Badalona li remuntava el partit perdent de 17 punts al València Bàsquet. Per tant, la copa és molta copa, Compte. Cuidado. La copa és molta copa. Ha acabat perdent el Joventut contra el València? Sí. Però li ha posat el peu al coll? Sí, també. Per tant, hi ha molt de partit per endavant. En valoració, de moment, domina James Webb amb 11 de valoració. El segueix Edi Tavares amb 10 de valoració. En punts, empatats a 7 punts, tant Edi Tavares com James Webb. Amb rebots, de moment domina amb rebots James Webb. Usman Garuba en porta 3 i assistències, 2 assistències per Theo Maledon. 28-12 en el marcador en el Roig Arena. Un partit, com deia, que serà molt difícil per a l'Unicaja de Màlaga, però si aquesta gent l'any passat va guanyar la Copa ha sigut per alguna cosa. Per tant, per alguna cosa són aquí, per alguna cosa l'any passat se la van endur i alguna cosa ens tindran guardada 100%. Això és la Copa del Rei. Aquí hi ha sorpreses tota l'estona. A punt de tornar-se a posar en joc la pilota en el Roig Arena. Hi ha Kalinowski, Kendrick Perry, Webb, Audic, perdoneu si no dic bé els noms, Audic i Rabbit. I ara té Audic per Kalinowski, li posa el bloqueig Rabbit vol penetrar, li treu a fora per Kendrick Perry, li tornarà a posar el bloqueig Rabbit, la treu per Webb al mà a mà amb Audic per vola el triple de Webb, triple de James Webb! El triplàs de James Webb per posar el 28-15 en el marcador. I ara, això per què no s'actualitza? Hi ha hagut una falta. Per què no s'actualitza això ara? Aviam. Refresquem això. No actualitza. L'estadística de la CB s'ha quedat completament parada, però us asseguro que van 28-15 en el marcador.
El llançament de Trey Lyles, anota Trey Lyles per posar el 30-15 en el marcador. Trey Lyles que ja porta 8 punts. Rabbit, el llançament de 3 de Rabbit, al cèrcol. No hi ha ningú de l'Unicaja per lluitar aquest rebot en la pintura. La té Andrés Feliz, 30-15 en el marcador. Queden 9 minuts per al final d'aquesta primera part. La té Andrés Feliz, la treu fora per Trey Lyles, sol de nou, bola al triple, Lyles al cèrcol, aquest rebot per Kendrick Perry, que el palmeja i li dona a James Webb. Webb ràpid per Aldridge. Audish amb la pilota, segueix Audish, picadeta per Kendrick Perry, li torna Audish. Audish, segueix atacant Audish, li vol atacar Andrés Feliz, vol negament d'Audish, la passada és per Rabbit, però hi ha hagut una falta prèvia d'Andrés Feliz, que serà la segona. Segona falta personal d'Andrés Feliz. No entenc per què no va això, L'estadística no funciona, S'ha quedat bloquejada, s'ha quedat aturada. No entenc per què, però no avança. Sacarà de fons Kendrick Perry, amb dificultats. Audish rebrà la pilota, li entrega Rabbit. Rabbit, hi ha una falta. D'Abalde. La falta és d'Alberto Abalde. Serà la primera, diria jo, d'Alberto Abalde. Ui, sí, com ha deixat en el braç. No actualitza la pàgina, nois? Em sap greu, però no actualitza la pàgina. Sacarà Kendrick Perry, llarga per James Webb, que li ha tret a Kalinowski. Webb amb la pilota, la vol ficar dintre per Barcelowski. Barcelowski per Kalinowski, el triple de Tyler Kalinowski per posar el 30-18 en el marcador. Atacant ja Theo Maledon. Unicaja està col·locat en zona. Trey Lyles al llançament de mitja distància, nota 10 punts de Trey Lyles. Atacant Webb amb la pilota, ha exhaurit el vot, la passada és a fora per Barcelowski, va Kendrick Perry a recuperar aquesta pilota, li posa el bloqueig Barcelowski, segueix Kendrick Perry, bola al triple, Kendrick Perry al cèrcol, aquest rebot per Trey Lyles, li entrega ja a Theo Maledon per Alberto Abalde, i Abalde que para el joc. Atacant ja Trey Lyles, sembla que ja ha tornat al marcador. Té Usman Garuba que vol anar cap a dintre. Garuba, per mi són passes d'Usman Garuba, correcte. Home. I Usman Garuba que es queda amb la pilota, això és una tècnica com una catedral, que no, evidentment no li xiularan, però és una tècnica com una catedral. Segurament l'han avisat ja per primer cop a Usman Garuba perquè no torni a fer el que acaba de fer. Són passes i aquí es queda amb la pilota. Atacant ja l'Unicaja de Màlaga, hi ha una falta de Theo Maledon. Se'n va a la banqueta Usman Garuba, entra Alex Len. Té Webb, bola el triple Webb, és una falta en atac de Barcelowski. Ha anotat el triple James Webb, però no val perquè ha hagut falta en atac de Barcelowski, que es mira l'àrbitre incrèdul, perquè no s'ho creu, la falta que li acaben de xiular al polonès. Ui, sí, s'està moguent, és claríssima. Atacant el Real Madrid, 32-18 en el marcador, 7-30 per al final d'aquesta primera part, la té Maledon. Maledon segueix amb la pilota, li donen a Trey Lyles, Lyles a la cantonada per Alberto Abalde, vol el triple, triple d'Alberto Abalde, 35-18 en el marcador, atacant Kendrick Perry amb la pilota, la passada és interior per Barcelowski, vol anar cap a dintre, ha tret la falta d'Àlex Len, quasi la rebenta amb el martell Oleg Barcelowski. La primera falta és d'Àlex Len. Uf. Dos tirs lliures per Oleg Barcelowski. Anota el primer tir lliure Barcelowski.
El segon tir lliure de Barcelowski, cap dins. No sé si anirà a favor d'uns o dels altres, però el que sí que de moment s'ha vist és el fet de que Usman Garuba fa la pilota i en càmera no s'ha vist que els àrbitres l'avisessin. Jo vull pensar que l'han avisat de que no pot retenir la pilota Usman Garuba després d'unes passes que ha fet. Atacant el Real Madrid, la té Trey Lyles. Lyles atacant amb molta força, ha fallat Trey Lyles, el rebot ha sigut per Jonathan Barreiro que acaba d'entrar a pista, la té Kendrick Perry, la falta és claríssima de Gavi Deck però no li xiulen. La té Jonathan Barreiro, rebrà el bloqueig de Barcelowski, es volen portar a dintre a Barcelowski, la mitja volta, Webb, que està jugant-s'ho tot ara mateix, James Webb ha fallat el llançament de mitja distància, la té Theo Maledon, ningú li surt al pas, ataca Theo Maledon a la pintura, taulell, anota Theo Maledon amb moltíssima facilitat. 17 a dalt al Real Madrid, 37 a 20. Atacant Kendrick Perry. Perry li posarà el bloqueig Barcelowski, segueix Kendrick Perry, finta Kendrick Perry, no hi ha faltes, el rebot que se l'emporta Trey Lyles. Poder aquí s'han menjat dos faltes, com dius aquí. Segueix Maledon, bon acabament de Theo Maledon, el llançament que no va, aquest rebot se l'emportarà Duarte, que ha entrat a pista, per James Webb, Duarte per Kendrick Perry, Perry amb la pilota, segueix Kendrick Perry, Perry el llançament la treu a fora, vola el triple de James Webb, a curvateta i cap a fora, atacarà el Real Madrid de nou. Trey Lyles, perdó, és Theo Maledon. Lyles és que ha agafat el rebot, picadeta a l'interior per Gavi Deck, Deck amb la pilota, votant, sortint ara Maledon de nou, rep la pilota, ha canviat amb Jonathan Barreiro, Gavi Deck li vol postejar a James Webb, Webb el llançament de Gavi Deck, que bo, caient enrere ha notat una canasta meravellosa ara mateix Gavi Deck. Atacant ja l'Unicaja de Màlaga, té Barcelowski vol anar cap a dintre, el martellasso que no entra. El martellasso que no ha entrat ara mateix, la pilota és a la cantonada de Valde, el cèrcol, aquest rebot és per Barcelowski, la té ja Duarte. Duarte vol atacar-li a Alberto Valde, Duarte ha quedat sol Barcelowski, finta el triple, li donarà Duarte el mà a mà, no hi ha faltes, segueixen atacant a l'Unicaja de Màlaga, la té Duarte, el llançament de mitja distància, la nota Chris Duarte, al final et donaré la raó, que estan xiulant molt a favor del Madrid, perquè hi ha hagut aquí unes destralades. Han tret la destral a passejar i no hi ha hagut cap falta en aquest cantó de moment. La té Maledon a la cantonada per Gavi Deck. La té Alberto Abalde. Abalde vol el triple. Triple d'Alberto Abalde. Per posar-se amb 9 punts a Alberto Abalde. 20 punts a dalt. El Real Madrid vol el triple de Jonathan Barreiro. El cèrcol, aquest rebot per Gavi Deck. Deck surt a la contra. Deck a la contra per Alberto Abalde. Abalde vol anar cap a dintre. El llançament a taulell no nota. El rebot per Chris Duarte. La té Kendrick Perry. Perry amb la pilota. Arriba a la 75. Vol el triple de Kendrick Perry. El cèrcol, aquest rebot per Jonathan Barreiro. Per Webb. I para l'atac al conjunt malagueny. Ja la té Kendrick Perry. Perry a l'interior per Barcelowski. La troba fora per Jonathan Barreiro. Bola triple. Jonathan Barreiro per posar el 42 a 25 en el marcador. Preparats varis canvis per part del Real Madrid i de l'Unicaja de Màlaga. La passada és interior per Alex Len. Se li escapa a Alex Len. Len es vol donar mitja volta. El llançament d'Alex Len ha fallat. Aquest rebot per Chris Duarte. Chris Duarte, atacant a l'Unicaja de Màlaga per seguir retallant distàncies. Duarte vol anar cap a dintre. Duarte, el llançament és una falta claríssima d'Alex Len, diria jo que és la segona. Segona falta personal d'Alex Len. Hi ha canvis, Ara els dic, Alex Len és ucranià. Mira, estava buscant la nacionalitat d'Alex Len, ja l'he trobat. Hi han hagut canvis per part dels dos equips. Han anat a la banqueta Alberto Abalde de Trey Lyles. Ha fallat el primer tir lliure Chris Duarte. Alberto Abalde, Trey Lyles, Theo Maledon a banqueta. Ha entrat Sergio Llull, Facu Campazzo i Mario Hessonia. També s'han anat a la banqueta Oleg Barcelowski.
Kendrick Perry, ha entrat Alberto Díaz i Emir Sulejmanovic. Aviam què tal està Alberto Díaz, que era dubte per aquesta Copa del Rei. Ha anotat el segon tir lliure Chris Duarte, atacant ja Facundo Campazzo per al Real Madrid. Campazzo per Sergio Llull. Llull amb la pilota. 42-26. La té Mario Hezonja. Hezonja rep el bloqueig. Segueix Mario. Mario per Alex Len. Len li entrega el mà a mà. Bola al triple de Mario. Mario Hezonja anota amb una facilitat tremenda, El triple de Mario Hezonja és tremendo. La té Chris Duarte. Duarte amb la pilota. Segueix Duarte, li entrega Jonathan Barreiro. Barreiro vol intentar buscar una passada interior, no ho veu clar. Veu el triple de Jonathan Barreiro. Corbata i cap a fora. No ha entrat aquest triple de Jonathan Barreiro, que està tinguent bastanta mala sort. Facu. Picadeta en el pal mig per Hezonja, i Duarte li comet la falta a Mario Hezonja. La segona de Chris Duarte. A la banqueta Gavi Deck i Alex Len. Entren a pista David Kramer i Edi Tavares. Llull sortint a la sacada per a Hezonja. Ja la té Facundo Campazzo. Campazzo amb la pilota, la vol ficar a l'interior per Edi Tavares. Tavares a la mitja volta, la treu per Hezonja, per Llull. Llull per Facundo. Facundo per l'esquena, per Llull. Bola al triple, Llull. Curvateta i per Kramer i treu la falta. La falta és de James Webb sobre David Kramer. La segona de James Webb. La quarta d'equip d'Unicaja. Sacarà de fons Sergi Llull. Llull llarga per Hezonja, per Facundo Campazzo. Campazzo amb la pilota, segueix Campazzo per Llull a la cantonada, per Kramer, bola al triple, Kramer al cèrcol, aquest rebot l'ha tocat Edi Tavares, pilota per al Unicaja de Màlaga. L'entrega ràpid ja James Webb, atacant ja Alberto Díaz. Segueix Alberto per Sulejmanovic, per Duarte, segueix Duarte, Sulejmanovic sol, bola al triple, al cèrcol, al palmeig d'Alberto Díaz, la té Sergi Llull. Llull per Campazzo, rebrà el bloqueig de Hezonja. Segueix Campazzo, Campazzo amb la pilota, s'ha quedat amb Sulejmanovic, segueix Facundo, Facundo amb la pilota, bona que va dintre el Facu, a taulell, anota Facu, Campazzo. Ha anotat Facundo Campazzo. Anota Facundo Campazzo, llançament. Déu-n'hi-do, El Real Madrid està imparable, Tindrà un tir lliure addicional, és la tercera d'Emir Sulejmanovic, a l'addicional de Facundo Campazzo cap dins. Felipe Reyes i Rudy Fernández en les càmeres de DAZN ara mateix. Atacant ja Unicaja de Màlaga. La té Alberto Díaz. Alberto Díaz amb la pilota. Segueix votant Alberto Díaz. Vota que te vota Alberto. Li demana que algú que vingui. Li posarà el bloqueig ara a Duarte. La passada és per al mateix Chris Duarte. Duarte que intenta desfer-se de David Kramer. La passada és per Alberto Díaz. Díaz queda en 3, 2, 1. La passada és interior per Jedovic. El gorro d'Edi Tavares. El gorro d'Edi Tavares dels 2-20. La passada ja és de Facundo Campazzo, picadeta per Mario Hezonja. Defensada per Rabbit. Segueix Hezonja a la mitja volta. Aguanta la passada interior. La pica James Webb. És la tercera de James Webb. Falta és claríssima de James Webb. I temps mort d'Ivonne Navarro, perquè Déu-n'hi-do, Dificultats per Unicaja.
Sí, sí, sí. Moltes dificultats ara mateix per Unicaja de Màlaga. Dos tirs lliures per Edi Tavares. Anota el primer tir lliure. El segon, cap dins d'Edi Tavares també. Atacant Unicaja de Màlaga. La té ja el Chris Duarte. Duarte per Alberto Díaz. Díaz, la vol ficar dintre per James Webb. La passada és interior per Webb. Webb la troba fora per Rabbit. El llançament de Rabbit al cèrcol. Aquest rebot per David Kramer. I li entrega ja Facu Campazzo. Segueix Campazzo amb la pilota. Facu, la treu fora per Mario Hesson. Ja vola el triple de Mario. Curt, el rebot per Chris Duarte. Duarte, que intenta córrer, segueix Duarte, la passada per fora per Rabbit, el llançament de 3 de Webb, al cèrcol, aquest rebot per Rabbit, el llançament... Ha fallat el llançament Agustín Rabbit. És la primera falta de David Kramer. Seran dos tirs lliures per Agustín Rabbit, perdoneu. 50-26 en el marcador. Primer tir lliure, cap dins. 50-27 en el marcador. El segon de Rabbit, cap dins també. I temps mort del Real Madrid. Jo estic buscant aquí, per fer les miniatures, els logos. Estic buscant els logos. Ah, guaita, aquí. Veiem? Hombre, mira aquest. Mira aquest. Home. Home. Ara sí, home. Ara sí, home, mira. Aquí. Vale. Ja en tinc un altre. S'acaba el temps mort. Atacant ja el Real Madrid. La té Facundo Campazzo. Campazzo passant a la mitja pista. Segueix Campazzo, li dona Hesson ja.
Gerson ja amb la pilota, defensat per Rabbit. Rabbit amb la pilota, segueix Gerson ja, queden 9 per tirar, segueix Gerson ja vol penetrar, Gerson ja queden 5 per tirar, segueix Mario. Mario, continua Mario, el triple és de 10 metres, no toca ni l'aro, s'acaba la possessió, s'acaba la primera part, 50-28 en el marcador, descans en el Roig Arena, el Real Madrid de moment dominant el partit, sense cap mirament, sense cap mena de mirament, el Real Madrid dominant aquest partit, ha guanyat el primer quart 28-12 i aquest segon 22-16. Un petit descans a bàsquet, estava clar... De moment molt fort el Real Madrid. Un petit descans a bàsquet, tornem de seguida per viure la segona part d'aquest segon partit de quarts de final de la Copa del Rei a València de l'ACB. Fins ara, descans.
tot a punt perquè comenci el partit al Roig Arena. Tot a punt perquè això comenci en el Roig Arena. Mario Hezonja a pista. Aviam si us puc dir el... Campazzo, Mario Hezonja, Gavi Deck, Edi Tavares i Sergi Llull per part del Real Madrid. Per part de l'Unicaja tenim Kendrick Perry, Jonathan Barreiro, Kalinowski, Barcelowski i James Webb. Atacant ja el Real Madrid. La té ja Facundo Campazzo, li posa el bloqueig Edi Tavares, segueix Campazzo la vol canviar de cantó per Hezonja, vol el triple de Mario, al cèrcol, aquest rebot se l'emporta Kendrick Perry amb la pilota. Perry que pararà i jugarà a l'atac lent per Kalinowski, la vol ficar dintre per James Webb, vol atacar Facundo Campazzo, el llançament de James Webb a la mitja volta, el rebot per Barcelowski, vol el triple de Kendrick Perry, el llançament l'ha tocat Gavi Deck, surt per la línia de fons, aplaudiments ara d'Ivonne Navarro per als seus jugadors. Sacarà de fons el Unicaja de Màlaga. Kendrick Perry amb la pilota, la vol treure per Jonathan Barreiro, vol el triple de Barreiro, curvateta i cap a fora, molts tirs que els hi toca l'aro, pam, i surt, molts. Té Campazzo amb la pilota, segueix Facundo Campazzo per Gavi Deck, Deck amb la pilota, li dona Campazzo de nou, li posarà el bloqueig Edi Tavares, segueix Campazzo tornarà a posar el bloqueig Edi Tavares, segueix Campazzo per Llull, vol el triple Sergio al cèrcol, aquest rebot per Jonathan Barreiro, i li entrega ja Kendrick Perry amb la pilota, i posarà el bloqueig Barcelowski, segueix Kendrick Perry per Webb per Jonathan Barreiro segueix amb la pilota, li dona Kalinowski, li posa el bloqueig Webb, no l'aprofita, queden 7 per tirar, ara sí Webb, la passada és interior per Webb, la mitja volta per Barreiro, finta el triple Barreiro, la treva fora, Barcelowski a punt d'acabar-se la possessió, oi, quina cistella ha tret Barcelowski, cistella claríssima, Oleg Barcelowski, aviam si és dintre. Ui, doncs la treu meravellosament bé, La cistella és meravellosa de Barcelowski. 20 a dalt al Real Madrid, 50-30 en el marcador. La té Sergi Llull, vol el triple de Llull, al cèrcol, aquest rebot de Barreiro, és que s'ha fet mal, S'ha fet mal Jonathan Barreiro, s'ha fet molt de mal Jonathan Barreiro, I ara treu la falta de Barcelowski. Barreiro s'ha fet molt de mal, Ui, Jonathan Barreiro. Dios, s'ha trepitjat. La té Llull amb la pilota, penetra Llull per al centre, taulell, anota no, directament a l'aro, anota Sergi Llull. 52-30 en el marcador, la té Kalinowski. Kalinowski a l'interior per Webb, l'ha tocat a Edi Tavares, la recupera Kendrick Perry, la segueix tinguent Kalinowski, li ha entregat Barcelowski a la cantonada per veure el triple de Kendrick Perry al cèrcol, no, estan acertats els malaguenys avui, la pilota la té Campazzo, la vol treure fora per Hezonja, el triple de Hezonja ha fallat i una altra patacada per Jonathan Barreiro, és una falta. Se'n va a la banqueta James Webb, ha entrat Emir Sulejmanovic amb 3 faltes, si no m'equivoco. Atacant Kendrick Perry. Perry amb la pilota. Li posarà el bloqueig Barreiro, segueix Perry per Kalinowski, li posa el bloqueig ara Sulejmanovic, perd la pilota Sulejmanovic, l'ha recuperat Facundo Campazzo, que vol arribar fins al final, la taulella anota Facundo Campazzo. El contraatac a l'argentí que anota per taulell per posar el 54-30 en el marcador.
Kendrick Perry per Barcelowski, per Jonathan Barreiro, sortint dels bloquejos Kalinowski, la passada és interior per Barcelowski, Barcelowski ha fallat, és una falta claríssima d'Edi Tavares, la primera d'Edi Tavares. Dos tirs lliures per Oleg Barcelowski. La falta és d'Edi Tavares, és la primera. La segona d'equip del Real Madrid. Dos tirs lliures per al polac. El primer cap dins. Ha anotat el primer tir lliure Oleg Barcelowski. El botet de Barcelowski, el segon cap dins de Barcelowski. Ha anotat el segon tir lliure. Atacant el Real Madrid, la té Facundo Campazzo. Campazzo, la vol treure per Sergi Llull. Segueix Campazzo, Campazzo davall d'ell Barreiro. La té Llull, la passada és interior per Gavi Dec. Dec amb la pilota. Segueix Gavi Dec, es vol donar mitja volta. Dec sol, anota. Ha atacat Gavi Dec la línia de fons, s'ha quedat completament sol i anota. Kendrick Perry, defensat per Facundo Campazzo, segueix Kendrick Perry, Perry li entreguen a Barcelowski, Barcelowski li donarà el mà a mà a Barreiro, segueix Barreiro, vol penetrar pel centre, Barreiro al llançament de mitja distància, anota Jonathan Barreiro per posar-se amb 5 punts. L'Espanyol atacant Sergi Llull. Llull, segueix Llull, Llull per Facundo Campazzo, Campazzo rep el bloqueig d'Edi Tavares, la passada és boníssima per Gavi Dec, que l'esmaixa a dues mans. Gavi Dec, assistències d'Edi Tavares, la té Kendrick Perry, Perry amb la pilota, rep el bloqueig de Barcelowski, segueix Kendrick Perry, Perry amb la pilota, segueix Perry, Perry al llançament, no va enlloc, ha tocat Edi Tavares, la té Gavi Dec. Dec per Llull i atacant ja Sergio Llull, Llull que vol penetrar pel centre, segueix Sergio Llull, Llull la troba fora per Edi Tavares, li demana a algú que vingui, li entreguen a Llull, Llull per Gavi Dec i ara treu la falta de Kendrick Perry, la tercera de Kendrick Perry. Se'n va a la banqueta Jonathan Barreiro i Kendrick Perry entre Kendrick Audic i Justin Cobbs. I ara ha notat Mario Gessoña, no s'ha vist a la televisió perquè no ens enfoquen, posen les repeticions massa llargues i no s'ha vist la jugada. La té Kalinowski, Kalinowski la passada és interior, ha sigut dolentíssima de Kalinowski, està fora del partit de l'Unicaja. Vol el triple de Sergio Llull, triple de Sergi Llull. I temps mort d'Ivonne Navarro. El triplàs de Sergi Llull, 63-34, guanyant de 29 punts el Real Madrid a l'Unicaja de Màlaga. Mare de Déu. Mare de Déu, Bof. Tremenda tunda, Tremenda panadera. Tremenda panadera, tu. Repassada ràpida de les estadístiques. Valoració, Trey Lyles porta 17 de valoració, Barcelowski porta 12 en punts, Mario Gessoña porta 10 punts, James Webb porta també 10 punts,
amb rebots 5-5 entre Trey Lyles i Cristian Duarte i en assistències 2 per Facundo Campazzo i 4 per Barcelowski. Atacant la té Audix, la passada és dolentíssima, la recupera Sergi Llull amb la pilota, Llull a la cantonada per Campazzo, vol el triple de Facundo, al cèrcol, aquest rebot el palmeja Sulejmanovic per Cops per Barcelowski, que no s'han entès. Què és aquest desastre? Què és aquest desastre? Déu-n'hi-do, 65-34. Atacant Cops. Audix per Cops. Posa el bloqueig Barcelowski. Segueix Cops. Finta el triple. La passada és per Barcelowski. Mitja volta. El gorro de Gavi Deck. Atacant el Real Madrid. La té Gavi Deck. Perdó, és Campazzo, que treu la falta de Kalinowski. El primer tir lliure de Campazzo cap dins. Ha anotat el segon, 67-34 en el marcador, atacant Cops. Cops per Duarte, Duarte per Cops de nou, sortint dels bloquejos Jadovic, no li entrega, segueix Cops. Cops esperant a que surti Duarte, ara sí rep la pilota, queden 6 per tirar, segueix Duarte vol atacar-li, Duarte la vol passar a l'interior, no ho veu clar, queden 2 per tirar, Barcelowski ha de tirar, Barcelowski ara sí se l'ha menjat. Ara sí se l'ha menjat Barcelowski i Bon Navarro, pobret meu, no sap on ficar-se. Atacant el Real Madrid, Feliz, la fica dintre per Eri Tavares, la passada interior per Andrés Feliz, anota taulell, Andrés Feliz. Uf, ho fan molt fàcil, però molt fàcil, Atacant la Unicaja de Màlaga. Barcelowski per Jedovic, per Cops, ara la bomba de Cops al cèrcol, aquest rebot per Gavi Deck, la passada és llarga, l'ha posat la mà a Chris Duarte i surt per la línia de fons aquesta passada per Andrés Feliz. Se'n va a la banqueta Gavi Deck, Facundo Campazzo, entra Theo Maledon i Trey Lyles. També se'n va Oleg Barcelowski, ha entrat Rabbit a pista. Maledon per Hessonia a punt d'escapar-se-li, sí, perd la pilota, la recupera Sulejmanovic. I la té Cops amb la pilota, la treu fora per Sulejmanovic, vol el triple, Sulejmanovic al cèrcol, aquest rebot se l'emporta Andrés Feliz. Per Hessonia, la passada és dolentíssima per Duarte picadet, ha posat el peu Mario Hessonia i se'n va a la banqueta ara mateix Mario Hessonia i Edi Tavares, entren Usman Garuba i Alberto Abalde. Chris Duarte. Rabbit, que li vol posar el bloqueig, no l'aprofita.
Djedovic per Sulejmanovic. Sulejmanovic per Rabbit. El llançament de Rabbit treu la falta de Trey Lyles, diria jo molt. Sí, és la primera de Trey Lyles. Seran 2 tirs lliures per Agustín Rabbit. El primer cap dins. El segon cap dins també. Feliz per Trey Lyles. Lyles per Feliz. Feliz, picadeta per Garuba. Cistella passada, nota Usman Garuba. Ha anotat Usman Garuba. Duarte per Rabbit. Rabbit per Djedovic. Vol el triple de Djedovic. El triple de Djedovic. Ara sí, Djedovic ha trobat la cistella. El triple de Feliz al cèrcol, aquest rebot per Sulejmanovic. Atacant Djedovic. Djedovic amb la pilota, ara una falta de Trey Lyles. Sacant l'Unicaja de Màlaga, ja la té Rabbit. Rabbit per Djedovic. Djedovic, la pilota per Sulejmanovic. Al cèrcol, aquest rebot per Maledon. Maledon a la contra. Teo Maledon amb la pilota. Li entreguen a Andrés Feliz. Li posarà el bloqueig aquí. Feliz d'Ousmane Garuba. Feliz a la cantonada per Trey Lyles. Vol penetrar per la línia de fons. Segueix Lyles. Se li escapa la pilota. Lyles ha recuperat la pilota a l'Unicaja de Màlaga. La té Djedovic. Djedovic amb la pilota. Segueix Djedovic amb la pilota picadeta a l'interior per Rabbit. Rabbit li vol atacar Ousmane Garuba. Rabbit al ganxo. Anota Rabbit. Anota Agustín Rabbit. I atacant Maledon. Queden 18 segons per al final d'aquest tercer quart, 71-41. Maledon vol anar cap a dintre el llançament de Teo Maledon i és una falta absurda. La falta és de Rabbit, la primera. La falta de veritat que és absurdíssima. Jo no entenc com cometen aquesta falta. És tremendo. Anota el tir lliure. El segon de Maledon, cap dins també. Queden 10 segons, la té Chris Duarte. Duarte amb la pilota, segueix Chris Duarte. Duarte queda parat, vol el triple de Chris Duarte. Triple de Chris Duarte. Per acabar aquest tercer quart, 73-44 en el marcador. Ha guanyat el Real Madrid 23-16 aquest tercer quart també, 28-12 al primer quart, 22-16 al segon quart, 23-16 en el tercer quart. Quina bestiesa, El resultat més avoltat de la història de la Copa del Rei va ser un Real Madrid Estudiantes 123-79. Va guanyar el Real Madrid de 45 punts.
El 1973. En l'època moderna, podríem dir una mica així, el 1989 va guanyar de 19 punts de diferència al Barça 61 al Real Madrid. No, això va ser el 2010, perdoneu-me. Major diferència d'una final dins del format actual de Copa. Aquesta és la major diferència dins del format actual de Copa del Rei. I en el... Això va ser en la final. En una final, sí. La major diferència en una final ha sigut de 19 punts. La pallissa més gran en un partit en la fase no final és de 42 punts. El Barça, al Canàries, li va fotre de 42 punts. 102 a 60 al Canàries, en el 2014. És la major victòria per marge de punts en un partit de fase final de la Copa des del 1984. Per 3 punts no va igualar el rècord, Últim quart en el Roig Arena, atacant i a Unicaja de Màlaga. La té Cops, perdó. Cops amb la pilota, segueix votant Cops, massa vot de Cops, vota moltíssim aquest noi, Cops, ara penetra Cops, el llançament és una falta, s'atreu el... Aviam. James Cops ha tret la falta d'Usman Garuba, que és la... És la falta d'Andrés Feliz. La tercera falta personal d'Andrés Feliz. I seran 2 tirs lliures. El primer de Justin Cops ha anotat. El primer punt de Justin Cops. El segon cap dins. Atacant ja el Real Madrid. La té perdó, és Teo Maledón. Maledón per Alberto Abalde. Abalde sortint Trey Lyles dels bloquejos. Ha rebut la pilota Trey Lyles. Li posa el bloqueig ara Lyles a Maledón. Maledón que vol penetrar per al centre. El llançament de Maledón treu la falta. Anota Teo Maledón amb moltíssima facilitat. 10 punts Teo Maledón. Aviam l'estadística, per favor, perquè Trey Lyles porta 10 punts, Alberto Abalde porta 9, 7 Facundo Campazzo, 10 punts Mario Hesonja, 11 punts Teo Maledón, perdó, 10 punts Teo Maledón, 8 punts Gavi Deck, 9 punts Edi Tavares, 7 punts Sergi Llull, o sigui, gairebé tots porten 10 punts en el Madrid. No és que hi hagi un jugador que en fot 25 i després els altres s'ho van repartint el que poden, sinó que van anotant tots. Van anotant tots. La té Cops, que li entrega Chris Duarte. Duarte per Rabbit. Segueix Duarte, li torna a posar el bloqueig Rabbit. Segueix Duarte per Jedovic. Per Rabbit, el llançament de Rabbit a la mitja volta. Aquest rebot se l'emporta Suleimanovic. La treu fora per Duarte. Duarte li vol posar el bloqueig Rabbit. Segueix Duarte, vol atacar-li Duarte. Duarte la treu fora per Suleimanovic. Vol el triple Suleimanovic. Anota el triple Suleimanovic. 76-49 en el marcador. La té Andrés Feliz, mà amb Maledón. Maledón amb la pilota. Sortint dels bloquejos, Alberto Abalde per Maledón. Maledón amb la pilota, la canvia per Trey Lyles, vol el triple Trey Lyles, triple de Trey Lyles. 13 punts per Trey Lyles. La té Cops per Rabbit.
per Jedovic. I si no és... Aviam, la repetició. M'agradaria veure la repetició d'aquesta jugada perquè ha sortit fora, aviam. Ah, no, aquí és el triple de Sulejmanovic. Atacant ja Rabbit per Jedovic. Redovic, el triple al cèrcol, aquest rebot per Andrés Feliz. Feliz que demana que corri, la passada és per Trey Lyles. Lyles amb la pilota, li vol postejar Sulejmanovic. Lyles se li escapa la pilota. Diuen pilota per al Real Madrid. Ah, sí, la toca Sulejmanovic claríssimament, sí. En la imatge del directe no m'ho ha semblat, però ara sí, Se n'ha anat a la banqueta Sulejmanovic, ha entrat James Webb. Té Teo Maledón. Maledón per Andrés Feliz, quina passada li acaba de fer. Passada meravellosa per Teo Maledón, que anota per taulell. Té Cops per Duarte, per Cops de nou. Cops rebrà el bloqueig de Rabbit, segueix Cops amb la pilota, la dona per Duarte, queden 7, la té a Webb li vol postejar Feliz, el llançament de Webb, anota James Webb. A 12 punts està ja James Webb. Atacant Teo Maledón per Alberto Valde, preparat per entrar a pista David Kramer. La té Maledón, que vol penetrar ràpid. Maledón, el llançament a taulell, treu la falta de James Webb. De Coops, perdó. La segona de Justin Coops. Se'n va a la banqueta Usman Garuba i Teo Maledón per tirar el tir lliure. Entra Alex Len de moment. Anota el tir lliure Teo Maledón. El segon de Maledón, cap dins també, 13 punts, Teo Maledón se'n va a la banqueta, el mateix Teo Maledón, entra David Kramer. Atacant ja Unicaja de Màlaga. La té ja Cops, ha quedat sol Rabbit, vol el triple Rabbit des de la frontal, al cèrcol, aquest rebot per per Feliz, Andrés Feliz. Manant jugada Feliz, li entreguen a Trey Lyles per Alberto Valde, per Feliz de nou, el doble bloqueig d'Alex Len, segueix Feliz per Kramer per Feliz, queden 8 per tirar, Feliz vol el triple, Feliz, triple. 7 punts per Andrés Feliz. Quina facilitat anoten, Rabbit per Cops, posa bloqueig Rabbit a Cops, segueix Cops, finta el llançament, li entreguen a Rabbit, el llançament a Rabbit, al cèrcol, aquest rebot per Trey Lyles, i es prepara per entrar a pista Barcelowski, la té Feliz i la falta és de Webb sobre Trey Lyles. James Webb és la quarta falta. El nord-americà atacant Feliz per el Real Madrid, sortint dels bloquejos Alberto Valde, segueix a Valde, el llançament a mitja distància de Valde, al cèrcol, aquest rebot per James Webb, li entreguen a Chris Duarte amb la pilota, vol atacar de Duarte i la falta és de Kramer, la segona de David Kramer. L'alemany i atacant ara ja l'Unicaja, vol el triple de Kendrick Perry, triple de Kendrick Perry. 86-54 en el marcador, queden 5 minuts 40 segons per al final del partit. Feliz
Feliz amb la pilota per Albert Abalde, penetra per al centre Albert Abalde, Abalde continua atacant Albert Abalde, la passada és per Trey Lyles. Lyles, cistella passada, anota Trey Lyles, 2+1. Anota Trey Lyles, que juga com si no costés jugar, 15 punts, porta 21 de valoració. Addicional per Trey Lyles. Anota Trey Lyles. 16 punts per Trey Lyles. Se n'ha anat a la banqueta Trey Lyles, ha entrat Usman Garuba, vol el triple de Jedovic, el rebot per Usman Garuba. I li entrega Alex Len. La té Abalde. Abalde amb la pilota interior per Alex Len, ha ficat la mà a Len, la té Garuba, que l'esmaixa. Usman Garuba. La té Duarte. Chris Duarte amb la pilota per Webb, per Zedovic, per Barcelowski. Segueix Barcelowski amb la pilota, sortint a buscar aquesta pilota Kendrick Perry. Segueix Perry, la passada és a fora per Duarte, finta el triple Duarte, la troba fora per Kendrick Perry. A l'altre costat per Jedovic, vol el triple Jedovic, anota el triple. Nidat Jedovic i temps mort del Real Madrid. 91-57 en el marcador. Estic embadalit del partit que hi ha, Vull dir, és que no té cap sentit, el partit. 91-57, el partit és que està dat i beneït, de fa ja 20 minuts. Atacant Andrés Feliz per al Real Madrid, 91-57, queden 4 minuts, el Madrid arribarà als 100 punts, però vamos. I quedaran, i encara hi podrà fotre 20 punts més si volgués. Té Andrés Feliz per Albert Abalde, Abalde llença el triple, Albert Abalde, triple d'Albert Abalde. 12 punts per Albert Abalde, la té Kendrick Perry. Perry amb la pilota, segueix Perry, li entrega a James Webb. Webb per Jedovic, el triple de Webb, al cèrcol, li ha fet la corbata, té Andrés Feliz amb la pilota que intenta córrer, segueix Andrés Feliz per Kramer per Feliz, i posa bloqueig per Len, la passada per l'esquena, segueix Kendrick Perry vol anar cap a dintre, Perry a taulell, anota Kendrick Perry. ...94-59 en el marcador. Guanyant de 35 punts al Madrid, Feliz treu la falta de Chris Duarte.
Se'n va a la banqueta Chris Duarte, entra Tyler Kalinowski, també se'n va a la banqueta Alberto Abalde, entra Mario Hezonja. El primer cap dins. A la banqueta Andrés Feliza, entra Teo Maledón, mentre mig de tot això han cantat l'himne del Màlaga, els aficionats de Màlaga, i ara crits de Màlaga, Màlaga. Té per web el llançament de Barcelowski per taulell, que treu el 2+1 de Barcelowski sobre Àlex Len. Len, el tir lliure addicional, la nota. 11 punts per Oleg Barcelowski, perdoneu, he dit Len, però era Barcelowski. Té Teo Maledón, queden 3 minuts, 96-62 en el marcador. Li posen el bloqueig Maledón a Àlex Len, la passada és per Kramer, no s'han entès, la recupera l'Unicaja de Màlaga, la té Jedovic vol anar cap a dintre, Jedovic al llançament ha fallat. Jedovic, la té Hezonja, i treu la falta en atac d'Ousmane Garuba. La primera falta d'Ousmane Garuba. Se'n va a la banqueta Jedovic, entra Jonathan Barreiro, té Kendrick Perry. Perry per Barcelowski, per Webb amb la pilota, James Webb es vol donar mitja volta, el llançament de James Webb ha fallat, aquest rebot se l'ha tocat Barcelowski, sacarà el Real Madrid. Atacant Teo Maledón, per Kramer, per Maledón rep el bloqueig d'Àlex Len a Kramer per Maledón, finta el triple Maledón, a la cantonada per Garuba, per Maledón, bola el triple de Maledón, al cèrcol, aquest rebot per Jonathan Barreiro, i la té Kendrick Perry, la passada és llarga per Barcelowski, Kalinowski, ha trepitjat Kalinowski, ataca ja Hezonja, atacant el Real Madrid, la té Hezonja, davant d'ell Barcelowski, segueix Hezonja, se la vol jugar, Hezonja vol penetrar, Hezonja, taulell, anota, Mario Hezonja per posar-se amb 12 punts ja. Té Kalinowski, Barcelowski li posa el bloqueig, no, ara Kendrick Perry s'emporta Barcelowski a Hezonja, li entrega la pilota, la té Barcelowski, mitja volta i es maixa. 13 punts per Oleg Barcelowski. 89-64 en el marcador. Atacant Teo Maledón, una cap a dintre, la passada és per Ousmane Garuba, que vol atacar James Webb, segueix Garuba, mitja volta, el llançament caient, anota Ousmane Garuba per arribar als 100 punts. 100-64, i això li escapa a Barcelowski. L'ha tocat Kramer, sembla. Veiem? Aquí és la cistella de Hezonja. Webb, sol, bola el triple de James Webb, triple de James Webb. 167 en el marcador, guanyant de 33 al Real Madrid. Finta el triple Hezonja, Àlex Len, la cistella passada, Hezonja ha fallat aquest rebot per Webb i Webb que atura per Kendrick Perry. James Webb, bola el triple de James Webb, triple de James Webb, acaba d'anotar el nord-americà, porta 18 punts.
Queda menys d'un minut ja de patiment per a l'Unicaja de Màlaga. La té Teo Maledón, que vol atacar llarga. I posa el bloqueig Alex Len. Maledón per Garuba. L'ha tocat Webb. Surt per la línia de fons. Sacarà el Real Madrid. Kramer per Hessonya, bola al triple Hessonya, el cèrcol, aquest rebot per Barcelowski i la té Kendrick Perry. Perry ha posat la Mateo Maledón en aquest passe per Jonathan Barreiro. Sacarà davant del Màlaga. Pinta el triple Barreiro, bola al triple Jonathan Barreiro, el cèrcol, aquest rebot per Kramer. Queda una possessió. I Kramer se la queda, diu que s'ha acabat. S'acaba el partit en el Roig Arena. Victòria del Real Madrid per 30 punts. 100-70. S'acaba el partit. S'enfrontarà el València Bàsquet contra el Real Madrid. Serà un partidàs, el dissabte. València-Real Madrid serà un santíssim partidàs, Cantant l'himne als aficionats del Màlaga, és increïble. L'afició de la Unicaja de Màlaga és increïble, Bé, final del el segon partit dels quarts de final. Demà esperem que sigui millor, amb tot el carinyo del món. Demà a les 6 de la tarda, aquí a Bàsquet, Cosner Baskonia, la Laguna Tenerife. I a les 9, Barça, UCAM Múrcia. També el narrarem aquí. MVP del partit: Trey Lyles amb 23 de valoració, 16 punts i 6 rebots. 100-70 ha guanyat el Real Madrid aquest segon partit de la jornada del dijous de la Copa del Rei. Per aquí ens despedim a Bàsquet. Espero que hagueu passat una molt bona nit. Des d'aquí ens ho hem passat meravellosament bé. Ens veiem en el proper partit demà als quarts de finals, aquí de nou. Que vagi molt bé, descanseu i disfruteu. Fins demà. Adeu, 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 bona nit.